I aquesta setmana s'ha esfondrat una casa deshabitada al barri del Carme, concretament al carrer de Sant Jaume. Ha tocat l'accés al pàrquing de Sant Benet. No hi ha hagut cap tipus d'afectació personal perquè es tracta d'un edifici que estava pendent de tirar-se a terra des de feia anys, segons mana el plantejament urbanístic. Amb totes, la manca de manteniment de l'immoble, el que hauria provocat l'enderroc. Durant els darrers dies s'han pogut veure tanques de la Guàrdia Urbana per evitar que els vianants s'hi acostessin. L'arquitecte municipal també s'hi va personar per inspeccionar que l'incident no s'hagués afectat l'estructura dels edificis adjacents i evitar algun dany més.